manualistes, com esteu? Tot seguit ensenyo la compra a Temu del maig, alguna prova del material comprat i algun comentari d'objectes de les anteriors compres. Preparats? Preparades? Som-hi! Aquest de Temu acabat de recollir a Correus. Aquí ja tinc el paquet de Temu, ho obro. Venen coses, doncs, de millores pel canal. Si voleu veure què hi ha, l'obro. Som-hi! Veu, aniré traient així, per veure com surti. Mira, comencem. Vale. Els volia petits. Bueno, està bé. Són molt petitons. Són tatxetes d'aquestes, mini subjectadors de paper. Són super minis, Dios. 1 mil·límetre. Ostres, aquí. 1 mil·límetre. I de llarg, doncs, 2. Una mica més de 2. Són molt petits. Jo els volia minis, els volia petits, però potser no tant. Bueno, ja tenim una coseta. Vinga. A veure, aquest és això, tan gran. Aquest. Tot va ben protegidet, però així. Aquest és un per millores del canal. És un, com veieu, és un micro per quan faig les veus en off a l'ordinador. Però això ja ho veurem, com funciona, ja ho veurem quan ho faci. Home, es veu macot, Es veu macot. Vale, i això és per amortir la... Vale, per quan parles, pel vent o així, perquè no quedi tan cops. Ja miraré com es posa. Però veus, és de potes per aguantar-ho. S'ha d'investigar. Tema millora canal. Per la veu en off. Aquí. Hi ha un altre, de millora de canal. M'agradaria trobar-lo ja. Perquè així potser ja el podria posar. Mira, ja el tinc. Aquest. Aquest és un altre micro, però és per fer això que estic fent ara. Vale? O sigui... És un micròfon per posar en el mòbil, mentre gravo, doncs, aquí a la taula. Bé. Este també és peludet, que seria com això, com la pantalleta aquesta. És perquè no surt ni tan pop, o les respiracions i així. Aquest també porta l'esponjeta, que em pensava que aquest també el portaria. M'ha de semblar que hi havia l'esponjeta. No hi era. Bueno. Això ho hauré de provar. Veus? Això es posa a la solapa de la... aquí on parlo, i llavors es va parlant. I això es col·loca en el mòbil. Vale? Bueno, haurà d'investigar. Avui no ho faré servir. Val? Però està bé, M'agrada. Mira. Ja hauré d'investigar. Les instruccions estan aquí. Perfecte. Vinga. Oli. Volia posar-ho, però veig que és molt... Aquí. Val. Més cosetes. De millor del canal ja està. Val? Ara, doncs, mira, per exemple, el tema de personal. Mira, tinc dues coses, tema personal. 3.
unes arracadetes, que són molt mones, arracadetes, amb la part de darrere. Bueno, poso dins un altre cop que no es perdi. Un altre tema personal. Això. Aquesta cartereta l'agafo per posar els títols de transport. No per les targetes, no, sinó pel transport públic. Així ho guardes i ho tens a mà i no s'arruga, perquè a vegades queden molt rebregats. Llavors vaig pensar, agafa't una coseta així, a veure com funciona. Vale? Suposo que anirà bé. Seguim. Més coses per ús personal. Són dues bosses impermeables, en principi. Dues bosses impermeables. Només ensenyaré una, per anar a la platja. Per portar, doncs... Espero que vagi bé. Això tu poses a la cintura, lligat a la cintura, com una ronyonera. Hi havia d'altres que es penjaven al coll, però jo em sembla que m'agradava més aquesta. Bueno, vaig decidir que m'agradava més aquesta. Té 3 tanques. Ai, no sé com va això. Olor. Doncs no vull tancar. Val, és per posar doncs, el mòbil, el moneder, les claus del cotxe, quan vas a la platja. Llavors queden a dintre, tanques bé. Llavors ja... Això, així. Ho estem veient? Així. Val? Ja queda a dintre protegit. En principi deu estar protegit. N'hi ha un altre, en fosc. També està bé. Són 2. I m'he agafat aquesta, que és per anar passant. Tenia un que vaig agafar l'altra vegada, l'última vegada, però feia molt soroll i molestava. A mi m'agradava el soroll, però és per anar jugant. L'interruptor. Em sembla que m'agradarà. No sé si venien 2. Si surt l'altre ja l'ensenyaré. L'altra cosa també és això. Jo tenia unes... I aquest soroll és tremendo. Vale. Ai, mare, m'encanten. Mira. Aquesta és més dura. Però aquestes són més tubetes. Vale. Estan guai, estan bé. Són gomes de cabell en espiral, però que les pots posar com a pulsera i llavors són per jugar. Aquí tenim aquestes. I ara ja entraríem amb el tema manualitats, costura... Hi hauria d'haver-hi 2, com aquest. Això són... cremalleres de diversos colors per fer el que sigui de tema costura. A veure com van. Sí, metàl·lic, però això és plàstic. Això és metàl·lic i això és plàstic. Aquestes són de 20 centímetres. Les altres les vaig agafar de 30. Aquestes. El mateix, però amb 30. Si necessites de 25, llavors talles la mida. Talles una mica per aquí. O per aquí. I agafes la mida que necessites. Val, doncs ja està això de les cremalleres.
Són guapes, Van bé? Van bé, Vale. Cremalleres. Cap aquí. Mira, ja posats a fer... Això més que per costura, jo ho faig servir per fer journals o art journals o etiquetes o... Ho faria servir, perquè en tinc més i no els faig servir, no sé. Les tinc guardades, llavors no les faig servir. Ella diu una iarda, però sembla 1 metre, no? Això sembla 1 metre. Vale? Trencat, un blanc trencat, un color os. Vale. Doncs en tinc diverses, en tinc més, m'ho he de posar a mà per fer-ho servir. És més que, no és per costura, sinó per fer scrapbooking i targeteria i no sé què, quan ho faci. A veure què trobo. Què és això? Això és per posar els washi tapes i tallant. Me n'he portat aquí alguns. Agafaré un de així més mate i un de més brillantet. Té un encaix, a veure si va bé. Uf, perquè no se surti, però clar, potser no se sortirà mai. Ok. Podeu posar els que vulguis fer servir, de tots els que tens, doncs... No sé si és que no va o no ho sé posar. Bueno, ahí te quedas. Ara ho he aconseguit abans. Veus? Ja està. Ui, ho he canviat per l'altra banda, no sé si no vagi millor. Vale, llavors doncs ja... Van bé, Més cosetes. Mira, un estèncil, un altre estèncil, una plantilleta per fer, doncs, el que sempre explico en els altres vídeos, que aquests són més ratlles i puntets, tant amb pasta de textura com amb tintes. Els tallapasta. En forma de Pare Noel, en forma de ninot de neu, d'arbre de Nadal, de bastonet d'aquests de caramel, de nino de gingebre i de floc de neu. Són per fer amb fang, amb pasta de modelatge. Perquè tinc, però són petits, i ara ja de cara a l'estiu potser ja començaré a fer per l'hivern. Vinga, una altra cosa. Queda ja l'últim, ja estarà buit. És una màquina de retolar, tipus, doncs les Dimo. A veure la sorpresa que em trobo, perquè a vegades allò que demanes coses i trobes sorpreses, no? Ja mires, ja, però es veu que no mires prou bé. Les instruccions i la maquineta. Oi, té bona pinta, Té bona pinta. Ai, quines ganes tinc de retolar ja les coses. Els calaixets i els caixetes. Val, ve la màquina, venen les cintes, 2 negres, una blava, una verda, una mena de rosa, és mono aquest rosa, i aquesta que hi ha aquí és negra, però no sé si està tota. Sí, n'hi ha una aquí, a dins n'hi ha una de negra. Després miraré a veure si la provo. Doncs fins aquí la compra de Temu. Ara miraré de provar alguna cosa, a veure si puc fer algun altre vídeo provant algun material. Tot seguit també vindrà una mica de valoració, alguna coseta que vaig comprar també així per en plan personal en l'altra compra de Temu. Fins d'aquí un ratet. Vinga, doncs ara vinc a provar la maquineta aquesta tipus Dimo. Me'n vaig demanar aquesta perquè, veus, tenia aquesta Dimo, que la tenia, me la vaig comprar fa molts anys, molts. Està molt atrotinadeta i no marca prou. Hi ha lletres que no les marca. Abans no me'n recordava, provaré el microquet, que és el del mòbil, per gravar aquí a la taula. Bé, doncs ja he posat
això la solapa i segueixo. Vinga, provo la màquina aquesta, val? La desprecinto i seguim. I això ara ho trauré. Per tallar és aquí, per tant apreto i apreto una mica. A veure si funciona. Llavors, per avançar, s'ha de posar aquí. Ja avança. I ara aquí això seria per enganxar. I ara seria fer la rotulació, per exemple, d'això, que ja ho tinc aquí a punt. Ve amb les instruccions, que està molt bé, com per a l'hora de canviar rodet, com es fa per tallar. Bàsicament és igual que l'altre, ni que l'altre es col·locava d'una altra manera, quedava més desprotegit. En canvi aquest queda ben protegit aquí dintre. Vinga, doncs, blondes, posarem blondes, doncs anem a buscar la B. Ai, va molt bé, Blondes, per fer l'espai s'ha de posar espai. En l'altre no calia, en l'altre ja només fent una miqueta ja avançava. Blondes general. Molt bé, doncs apa, guardadet. Hi ha l'abecedari, hi ha diversos símbols, els números, l'arroba, veig que hi ha el dòlar, no hi ha l'euro. En principi, molt bé. A veure si dura tant com aquesta. La Dimo és bona. Faré la prova d'aquesta plantilla. Així es veu millor. Faré amb tinta. Faré aquesta mateixa de Craftelier. Està bona. També es pot fer amb pasta de textura. Està guai per fer fons. Està bé. I ja guardadeta. Ja està. Bé, aquí tinc 3 coses de l'altra comanda de Temu, l'anterior. Aquí tinc el pinganillo aquest, el micro, el tinc aquí separat perquè abans he notat que sonava massa fort a la samarreta. Llavors, coses que m'agradaria dir, doncs, a veure. Aquestes tisoretes han anat prou bé per el que s'ha de tallar, vull dir, per un moment donat, anant de viatge, o aquestes les tinc aquí a mà, també per si vull retallar alguna coseta, alguna bosseta o alguna coseta petita. No és per fer grans operacions. Aquesta és la que vaig posar aquí en aquest estutxet de viatge. Les vaig fer servir, també vaig fer servir les pincetes, ja l'he estrenat, ja ho he provat i bé. I això ho he provat per estar per casa i va bé, perquè allà on vam anar ja hi havia prou llum per llegir i no em va caler. Però bueno, sempre m'ho enduré per si de cas. Ara amb aquest vídeo també miraré a veure si això funciona millor aquí que anar a la solapa. Que abans, al fer el canvi, s'ha sentit molt fortet. Tot i que encara el vull provar en altres moments de feines. Ai, mare, on ets? On ets? Ui, on és la... Ai, que cauen. Vai. Ai, no he dut? Ostres. Una iarda. Bueno, és que fa por trencar-ho. Ops, ha sortit. Ai, el rotllo no.
No va. M'ho carregaré. Pues vaya rotllo, perquè si cada vegada has de fer això... Mira, no va. No compraré res més. Ja tinc una llista a mig fer, però no... A no sé que hi hagi alguna així molt necessari per al canal o alguna cosa, no compraré res més, perquè és que és un vici, això. Val, vull treure-ho tot, però no m'hi cabrà. Manolista, si t'ha agradat el vídeo, fes un like, posa un comentari i fins i tot pots subscriure't. Comparteix-lo amb qui creguis que li pot interessar. Moltes gràcies per arribar fins aquí. Fins al proper vídeo.